sta esperta aquel libro, Leo. A mi em desperta... A mi em desperta, perquè vaig començar-lo a llegir ahir a la nit i no he pogut dormir encara. A mi em desperta unes ganes boges d'arrencar a córrer, com la rosadella perseguida pel llop ferotge. A mi em desperta moltes ganes de volar damunt del corb negre i ser una mica rosa vella. A mi em desperta, i m'encanta, la mirada que es fan el corb i la rosa vella. A mi em desperta delicadesa, com aquesta ploma. És tan real. Per mi aquest conte parla de la intuïció, d'escoltar la veu interior i dels somnis. A mi em desperta emocions, sensibilitat, colors, un viatge a l'interior, els sentiments i els somnis d'un personatge que busca el seu camí. A mi em desperta poder somiar. A mi em desperta la meva part d'infantesa. Em desperta records, em desperta somnis i em desperta natura. Em desperta natura perquè en la natura sempre tenim un camí per aprendre. I gràcies, Lina i Joana, per aquesta meravella. La recomano. A mi aquest llibre em desperta els records de la infantesa. Els records de la joventut. Els records de l'edat madura. Perquè sempre som nens. I aquest llibre està dedicat als nens i als grans, perquè aquest llibre parla de sensibilitat, parla d'il·lusions, parla d'esperances. És un llibre que és un plaer per la mirada, perquè hi ha tanta bellesa en aquests dibuixos i ens expliquen tantes coses, aquestes cares, aquestes papallones, aquests cercs una mica irreals. Aquest llibre em fa sentir molt jove una altra vegada.